Anaconda.
Ai, Antonio. Vinga, va, mira que maco los tinguidals. Ara, que estàs regalant el dintre, eh? Li pots fer el prenso, eh? Se m'ha caído. A veure, quin nom? Com te dius? Vital. Vital? Vital, Vital. Vital, Vital. Molt bé. Antonio. Antonio. Cap Antonio? Un nom molt bonic, eh? Sí. A més, de vitalitat, saps? Molt bé. Vital, bueno, són tres germanes que fan nòvio. La gran se fica a festejar en Vital. Sa mare, quan ho va veure, bé, un noi molt maco, molt important, i la gorreta, la fulleta de l'arbre aquí al costat, a l'altre costat. Bueno, molt bé. Va, la mitjana es fica a festejar en Antonio el primer. Si es donen els dos Antonio. I, bueno, ja no li va agradar tant. Les entradetes que té. I, bueno, la petita es fica a festejar en Antonio gran. No li va agradar el xiquet Antonio. Va veure, va dir, ui, mare, aquest home, aquest volumen que té tot això, com anirà això? Malament. Fan un pis, una casa, tres pisos, de planta baixa per a... per als pares. I bueno, fa el casament, un bon banquet, a l'hotel Miralles. La pela és la pela. Home! I bueno, i en un demà, el primer de baixar, Vital. Li prepara el xocolata cuit allà, les torradetes, tot molt bé, que li agrada molt. Que li agrada. I bueno, i sa mare en sigui del costat de la filla. Sí, com ha anat, com ha anat? Ja ho sabem, que les mares no se fa il·lusió saber com ha anat la cosa, tot això. I salta ella, bé, bé, molt bé, molt bé. Vuit mandarines, déu-n'hi-do, eh? No ho sembles, eh? No ho sembles, eh? Estava en forma, llavors. No ho sembles, estava en forma. Acaba d'haver anat a baixar la minuda, la mitjana. En Antonio el prim. I el mateix, amb el xocolata, tot, i què, com ha anat, com ha anat? Molt bé, molt bé, mare. Quants, quants? Sis. Una mica menys, eh? I bueno, i l'Antonio el gran no baixar, eh? I bueno, al final baixa, el xocolata, que també li agraden collons, eh? I bueno, el mateix, li pregunta el mateix, què, com ha anat, com ha anat? Molt bé, mare. Diu, quants, quants? Diu, un. Diu, un. Ja t'ho dia jo, que aquest home no podia anar bé de cap manera. La contaminació. Tant germana la gran, vuit. La mitjana, sis. I tu, un sola, un sol, i estàs contenta? Diu, sí, dius que m'ho ha fet a la italiana. Diu, com és això, la italiana? A veure si ho deprens. Diu, se mete por la noche y se saca por la mañana. ¡Qué bo! ¡Bo! Ya pros nota, ¿eh? Anda, la parenta fa així. La parenta fa així. Bueno, ara anar voluntària. Ai, ai. Va anar voluntària. Mira, que callades estan totes. Va! Està que s'amagui detrás l'arbre! Està que s'amagui! Vine perquè aquí, vine! Vine, Maria, vine! Vine!
que guapeta, porta totes les cireres de pastor, el color del cabell i... Bé, bé. Bé, doncs mira, és molt senzill, xiqueta. Ai, hi ha una sola? Sí, sola, sola. Va bé, ten una en una, xiqueta, per si cas. Com te dius? Carmen. Carmen. Però bueno, Carmen, és una gateta d'aquí d'Horta que volia anar a Barcelona quan Jordi Pujol era president. Volia anar a conèixer Jordi Pujol, que clar, estem lluny de Barcelona nosaltres. I què va pensar? Doncs pues me n'aniré a Xinoxano, perquè a Barcelona, i coneixeré Jordi Pujol, i tornaré. I sí, sí, va marxar a peu, pim-pam, pim-pam, arriba a Baixamora, a Benissanet i tot això, es troba en l'Ebro, no podia passar l'Ebro, i troba un gat negre, però negre, com l'oliva. Diu, on va estar gateta? Diu, anava a Barcelona, diu, però no puc passar el riu. Diu, jo, si vols, t'ensenyaré per anar a passar el riu. Però a canvi, mandarina. Una mandarina. Li fot la mandarina i li ensenya el pont de Mora. Vas agafar el pont i per a Barcelona. Arriba a Reus, que Reus és un poble molt maco i gran. Se fot dins a Reus i no hi manera de sortir. I troba un gat pardo. Però no, pardo. I el mateix, jo em vaig, jo anava a Barcelona, però m'he trobat aquí que no puc sortir d'aquí Reus. Diu, no patissis que et portaré fora. Però, mandarina. Ja no venia d'una mandarina. Ja no venia. I bueno, sí, sí, arriba allà, bom, surt a dalt el Tibidabo. I claro, Barcelona, baix, Colón, la Sagrada Família, aquell pirulo que han fotut. Però claro, ara està la Generalitat, no ho sabia. I bueno, troba un gat blanc com la neu, però blanc. I el mateix, diu, mira, anava a veure la Jordi Pujol, però no patisques que et portaré fins a la porta de la Generalitat. Però, una altra mandarina. Com que és així, mandarina, pobra gateta, mira, està acostumada. Va a baix, arriba allà, surt Jordi Pujol. I mandarina. I ensenya tot, més, bueno, molt amable. Que per cert, això que estic explicant avui aquí, un dia vaig explicar-ho. Aquí, en un grup com vosaltres, i Jordi Pujol, en tota la família, allí. Estaven aquí, vam fer l'esmorzar tots junts, bueno, sí. Tots junts. Sí, tots junts. Sí. I estaven tota la família, sí, que estaven a casa nostra. Ah, va ser quan ell va complir, complir els 80 anys. Aquí vini molt. L'última fa un mes, que he estat a casa. Però bueno, li vaig dir, li dic, bueno, jo faig una historieta a la gateta, ja vull que està vostè. La gateta, bom, per a Horta, i va criar, clar, tanta mandarina, va quedar emprenyada, i va fer tres gatets. I quin color eren els gatets? Va, Carme. Ja és tres de cada color? No. Vermell, groc. No. Groc i blau. No. Però és igual, ho vols saber? Sí. Però t'has deixat fotre la mandarina. Carme, no fa molt que va haver una que em va dir, si m'ho diu a mi, este no s'escapa. Jo estic segura que aquest hivern, quan mengin mandarina, segurament... Ja us ho vaig explicar a nit, aquella dona em va fer una gràcia, perquè pobra... Bueno, em va dir, jo fa 10 anys que vaig estar aquí, em porté, vam anar, i vam pujar allà a fer l'esmorzar aquell del pernil, i diu, cada vegada que menjo la mandarina penso en vostè. Hi havia un agualet, molt agualet, que està allà al parc sentadet, allà, en un fred que fotia, que pelai, i allà pelant-se la mandarina així, i passen a anar i lo veu, diu, escolta senyor, vol que li pela jo? Diu, a la merda la mandarina. Bueno, aquí estarem, estem molt bé, molt a gust, però hem de continuar. Molt bé. Llavors, ara pujarem aquí dalt a la cantera Mabre. Com esteu per fer? No, val més agarrar els cotxes. No, agarrem els cotxes i pujarem en els cotxes. A cada gust el seu cotxe, va, i pujarem, i llavors visitarem i llavors anem per avall a veure l'olivera. No, no, no.